tens els camps que tenien un pare, un oncle, una persona allà en aquella platja, que no em recordo com es diu ara. I jo sé poc d'això, però el que sé és que bueno, jo vaig llegir recentment les memòries del Rovira i Virgili, em sembla que es diu Els últims dies de la República, la Catalunya Republicana, i em va afectar molt perquè aquest és un senyor que això el 20 no sé quan de gener del 1939 té una casa aquí de la Horta, una casa com podria tenir molta gent aquí. No, no hi haurà una persona desesperada. I va haver de passar aquests últims dies anant per Barcelona buscant un passaport, buscant francs, buscant coses, perquè sabia, sentia per les notícies que venia l'exèrcit, que venia la guerra, i estava a pocs dies d'arribar, i que ell no estava preparat per portar la seva família a un altre país. I jo, quan jo veig aquestes imatges d'aquesta gent al Mediterrani, quan veig la gent que s'està morint al mar, jo penso en el Rovira i Virgili i en tot el que va haver de... i tot el preparat que no estava, bàsicament, per afrontar això, perquè mai no estem preparats. Ens podia passar a nosaltres. I jo crec que és molt important tenir això en compte. I llavors hi ha una tercera part, que és que nosaltres volem ser responsables davant dels refugiats, davant de les nostres responsabilitats en el món. És a dir, nosaltres veiem aquesta gent. Hi ha molta gent a Catalunya que ha passat molt de temps recollint menjar, recollint roba, recollint sacs de dormir, mantes i coses. Jo he vist camions plens de materials que han recollit en diferents llocs del territori per enviar-los als camps de refugiats a Grècia i en altres llocs. Jo conec gent personalment que han anat allà i han estat intentant donar, doncs, ajut mèdic, que han estat ensenyant als nens, que han estat ajudant a repartir el menjar, perquè nosaltres sí que ens sentim responsables, que volem ajudar. Aquesta setmana passada teníem l'assemblea, teníem un representant a Mont-real, i el cònsol espanyol li va preguntar i va dir: però vosaltres només voleu independitzar-vos perquè no voleu ser solidaris amb el poble espanyol. Això no és veritat. Vull dir, nosaltres l'evidenciem una i altra vegada que sí que ens sentim responsables i volem ser responsables davant del, no només el poble espanyol, que també, sinó el poble sirià, el poble del que sigui, que necessita el nostre ajut. Però hi ha un gran problema aquí, que és l'Estat espanyol no ens deixa. El nostre president Puigdemont va parlar amb la gent a Brussel·les i va oferir a donar aixopluc a 4.500 refugiats. I la resposta no va ser de l'Estat espanyol: oi, que bé, aquests catalans solidaris, responsables, que volen ajudar, aviam com ho podem coordinar. No, van dir: vosaltres no teniu el dret. Impressionant, brutal. Com pot ser això, que nosaltres no tenim el dret de ser responsables amb el món? És que hem de ser responsables, volem ser responsables, i no podem deixar que l'Estat espanyol ens privi d'aquest dret. I llavors, amb aquesta campanya d'estiu, com li diem a l'assemblea, d'utilitzar aquestes sabates grogues, de posar les maletes, de posar els salvavides, volem evidenciar no només el problema dels refugiats, la voluntat de fer la nostra part, però també el nostre rebuig a un estat que no ens permeti ajudar aquesta gent que necessita ajut. I llavors jo us convidaria a reflexionar sobre la nostra responsabilitat, el nostre paper en aquesta situació, i també en seguir les altres campanyes que estem fent. No sé si haureu vist la campanya amb les creus grogues, que són una manera de queixar-se d'aquestes declaracions brutals, aquestes converses amagades, de fet, que es van fer entre el senyor Fernández Díaz i el Daniel D'Alfonso, en què van fardar d'haver destrossat el sistema sanitari català. És que com podem continuar vivint en un estat així? També hi ha altres campanyes d'estiu, hi ha
ara no em venen al cap, però n'hi ha d'altres, doncs estigueu a la White perquè són importants i són maneres de recordar per què exactament volem tenir el nostre propi estat. I la primera que estem parlant avui és per poder ajudar a la gent que necessita, poder ser responsables i poder ser una part igual en aquest món. Gràcies. Faig això. I d'aquí...